Avui a Alexandria farem un programa una mica bèstia. Tenim aquesta icona blanca amb floquet de neu com a punt de partida, com a pretext per parlar no amb un, sinó amb dos autors de la literatura catalana actual. Tenim ara aquí assegut amb mi Antoni Sala. Antoni acaba de publicar unes memòries d'en Floquet de Neu, Goril·la Blanc, es diuen, de les quals parlarem, i també tenim a l'espera, assegut de moment fullejant aquest llibre d'Antoni Sala, en Joan Carreras, que acaba de publicar una novel·la que parteix de la mort d'en Floquet de Neu i que diu qui va matar el Floquet de Neu. Toni, aquest és un encàrrec editorial, és un encàrrec de dir fes una biografia d'aquest personatge, d'aquesta icona, d'aquest Floquet de Neu, però resulta que tu agafes l'encàrrec però decideixes escriure'l en primera persona. Per tant, fas una autobiografia. Quan, com, per què? Perquè quan havia començat a realitzar aquest encàrrec em vaig adonar que literàriament això podia tenir molt de pes. I llavors l'agafo i ja no faig un llibre d'encàrrec com una biografia que podia haver fet qualsevol historiador o un periodista, sinó que ho agafo fent servir, diguéssim, les meves armes, és a dir, les pròpiament literàries. I a partir d'aquí tracto el tema, doncs bé, d'una manera ja molt usual en literatura, que és la faula. És a dir, en Floquet de Neu és un animal que ha arribat al final de la seva vida i, com qualsevol personatge conscient i important, decideix escriure les seves memòries. Arribes a viatjar a Guinea. Sí. Què hi trobes a Guinea? O en tot cas, de què et serveix per posar-te a la pell d'en Floquet? Vaig anar a l'Àfrica perquè no em veia en cor de descriure en primera persona el lloc de naixement d'en Floquet de Neu sense vessar-la, és a dir, sense anar allà, no m'hi veia en cor. Literàriament, el tema aquest d'en Floquet de Neu m'interessava, em va interessar molt, perquè em permetia tocar un tema que és molt humà, que és el tema de la pèrdua de la llibertat. En Floquet de Neu és diferent, és a dir, té una cosa específica de molts animals de zoo, que és que ell ha conegut el seu hàbitat, diguéssim, natural. Ell sap on estava destinat a viure. Allà és un mite, avui? És a dir, tu dient em fumo un gi, qui sabia què? No. El sona força a la presència que va tenir el Zoo de Barcelona a Icunde, a la ciutat de Bata. Això sí que hi ha alguna... És a dir, que la gent se'n recorda, però en Floquet... A part que per ells també un goril·la és a dir, no és com per nosaltres, que és un animal estrany i de zoo. Un goril·la per un guineà és com per nosaltres una vaca. Tu no només has personificat en Floquet de Neu, sinó que la teva convenció narrativa ha fet que tots els animals parlin, diguem, no? Esclar, perquè si en Floquet parla, els altres goril·les també han de parlar. Sí, llavors n'hi ha un especialment ridícul que recita versos. Bé, aquesta és una llicència que m'he permès, diguem, Tota la resta és veritat, és a dir, l'única convenció és aquesta, és que els animals parlen. El fet que els animals sentin com les persones, és a dir, en el cas d'en Floquet, que per exemple que enyori, que estimi, que senti la pèrdua de les seves femelles quan es van morint, tot això a mi no em sembla gens violent, és a dir, no em sembla que un goril·la no hagi d'enyorar, al contrari, és a dir, nosaltres som animals racionals i tot això, però la part, diguem, emocional no crec que difereixi gaire de la dels goril·les. A Alexandria tenim ara en Joan Carreras. En Joan acaba de publicar Qui va matar el Floquet de Neu. És una novel·la que parteix certament de l'assassinat, de la mort d'en Floquet de Neu i que després agafa altres viaranys que provarem d'anar escatint. Què simbolitza el Floquet de Neu? Justament perquè simbolitza el que tu vulguis. I ara ho estem veient aquests dies, no? Només cal obrir el diari i buscar... A cada pàgina hi ha alguna columneta o algun article que hi busca alguna explicació. És el símbol d'una generació perquè va venir en un moment, en una edat en què tot un grup de persones l'ha viscut i, diguem, s'ha fet gran
mentre el Floquet es feia gran. enxaixant, És el símbol de la pèrdua de llibertat perquè és l'animal captiu, com en Joan de Segarra al seu moment va escriure. És el símbol de la diferència o de l'exclusivitat perquè és el vi i els altres goril·les no ho són. És el que tu vulguis. Una miqueta cadascú s'ha agafat com ha volgut i justament per evitar que jo hagués de prendre partit, que em sembla que en aquest cas en el llibre no em feia falta, vaig expressament voler que els personatges ho discutissin d'entrada. No? En aquesta novel·la aprofites i te recrees fins i tot a descriure amb pèls i senyals i amb no poca ironia el seu enterrament. Una miqueta el que vaig intentar va ser imaginar-me què passarà el dia que el Floquet es mori o que s'estigui morint, o en aquest cas perquè diguem es moria d'accident i per tant moria de cop. Tal com estarà la cosa, doncs es tindrà un període més llarg i segurament serà una mena d'agonia visible per tothom, no? Però em fa aquesta de gràcia comprovar, no perquè jo tingui encert endevinatori, sinó perquè segurament és un país molt previsible, o tots plegats són molt previsibles com a persones, no ho sé, que moltes de les coses que hi apuntava, com deies tu, no? Una polèmica política, una discussió sobre quina mena de comiat se li ha de fer, si ha de tenir un to de funeral o un to de festa, o si ha de ser popular o no, la discussió entre institucions, tot d'elements que aquí hi eren de broma i que ara observes la realitat del que està passant i dius, escolta'm, és quasi clavat, això, no?